Winter Marquesis es requereix de molt esforç, però també de moltíssima il·lusió. I a mi sempre em fot més la il·lusió que l'esforç que pugui compensar. I sobretot el que em compensa molt és estar bé amb aquesta gent i tenir l'empatia que jo puc tenir després de 6 anys anant a molts markets. I això és el que crec que és el valor que ells em veuen, veuen al Winter Market. Jo, com a organitzadora, soc més campmate que empresària. Suposo que d'aquí uns anys, si tot segueix, trobaré aquest punt empresarial i trobaré que això es compensi econòmicament. Ara per ara em compensa molt amb l'il·lusió i amb les ganes que tinc de fer això. Comencem avui, arrenquem Obrim Portes. Divendres i dissabte estarem de 10 del matí a 9 de la nit i diumenge estarem de 10 del matí a 7 de la tarda. L'entrada és gratuïta i tothom és benvingut, fins als peluts. Avui aquesta tarda, a les 5 de la tarda, tenim el Mic i la Mini de Diver Show Festa, que ens vindran vestits de Noel i la veritat és que serà un punt positiu pels nens. Després tenim l'Eco Carrusel, que és molt bonic, per nens, i tenim tot el dia de tallers. Des de divendres, dissabte i diumenge, tots els dies, a totes les hores, teniu tallers infantils per nens. El diumenge tenim un punt molt important, els models sitgetans, que és molt important això, aquests petits sitgetans, que ens fan una desfilada molt xula, amb 7 marques, molt boniques. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies a tu, Carola.